la pantalla allà. Luego aquí de un vídeo y es guapísimo, ¿verdad? La visita. Sí, hola, bona tarda a tots. Bé, aquí tenim l'Antonio i el seu soci que començaran a fer una mica de parlar amb l'Òscar i ara l'Antonio us explicarà una mica el que està fent. Molt bé. Una mica de whisky o conyac, just una goteta. Això el que no vol és gaire temps de dintre la piella, perquè si queda molt cuit no té gust, perd tot el gust. Els peixos són més cru, Els nusos també són bons perquè el carpaccio tot és cru, això l'agafes d'aquí de la caixa quan es viu, les clovelles i te'l pots menjar que no hi ha cap perill. I ens presentaràs ara tres maneres diferents de fer l'escàrrega, no? Aquesta, la primera. Aquí ja veig que comença a bullir l'aigua, aquests els farem just escaldats i després en farem una part de la planxa, que ens han deixat una piella més grossa, que no tenien cap planxa grossa per poder-ho fer, però aquesta piella ja bona. Proposo a algú que posi un cronòmetre i anem a veure si aquest any 2013 és l'any de la remuneració màxima dels tastets. El que està posant l'Antoni no és pas oli, no ho ha explicat tampoc. Sí, cunyat, És una mica de whisky. El whisky no està per tastar després. No, com que és massa no va fer. Si és prou bo no se li ha de treure el gust. Ja no caigui. Com veieu, va posant més escamarlans i ara ja està posant a bullir a la dreta. L'hem quedat aquí, La majoria són famílies.
Són bones, no es plantegen. Són bons, se les parlant. Si es creuen, són femelles, i si no es creuen, són mascles. No, he posat més. He posat perquè... No. Hi ha d'haver foc, si no hi ha foc no... Perquè això ha d'estar molt controlat. Que no està cremat. Mira, aquest ja... Que bona, Ja està. Vaig visitar els meus i I ara Antonio torna a agafar una altra paella i tornarà a fer dos candelars d'una altra manera. Explica una mica. Serà una mica de planxa perquè no en tenim cap. Els farem aquí, els farem sense oli. Els camarlans sense oli. A whisky o sense whisky? Amb aromes de Montserrat. Ara ja està, sí.
Ara l'Òscar que explica una mica a la gent què està fent. Estan saltejats i una mica els hem batejat una mica amb 4 gotes de whisky. Això, com veieu, no gaire rato, volta i volta i fora. Si no som els amics del foc. Bé, mentre van feinant, si de cas us aniré explicant el que farem d'activitats a les jornades astronòmiques. I evidentment, abans ho ha dit l'alcalde, són activitats totes gratuïtes i la finalitat és que cada setmana fer alguna activitat relacionada amb la gastronomia. Demà comencem amb un taller jornada a la barca d'un pescador de Llançà, en Jaume Cavall, i el que explicarà a partir de les 10 és el seu dia a dia. S'anirà a la barca i ell presentarà una mica el que fa durant el dia a dia i és possible que els que vinguin tinguin algun detallet d'esmorzar. Vale, comenta l'Antoni que és possible que també tingui alguna ajuda. La setmana següent farem que aquí hi ha molta gent que hi ve, farem el primer tas de vins a l'oficina de turisme i ja hi ha forces places, per tant us encomano que encara si us tinguin dubtant no tardin perquè hi ha unes places limitades. I els cellers que hi haurà serà el cellers d'Anguilla, el Mas Pòlit de Vilamaniscle i el Castell de Peralada, que és el nostre principal sponsor d'aquestes jornades. El diumenge dia 9, en fórmula a cada any es fa i té molt d'èxit, és la famosa sortida als peixos del Cap de Creus, que és una visita en barca, que suposo que la gran majoria de vosaltres haureu fet, en la qual és una sortida gratuïta amb la barca del Centre d'Immersió Cap de Creus, s'us porta fins al Cap de Creus i es torna el diumenge dia 9 a les 12. És gratuït, però hi ha una condició. Sempre hi ha condicions en aquesta vida. I la condició és fer un menú, fer una reserva prèvia a un dels restaurants que formen part de les jornades gastronòmiques. És molt senzill. Truqueu al restaurant, dieu que sou 3-4 per dinar i després al restaurant ja us farà reserva pel barco. Sobretot ho heu de dir, d'acord? Però és gratuït o no? És gratuït. És gratuït, però el dinar no. El dinar no. Home, que si el dinar és gratuït, hi haurà cua. La setmana següent, el cap de setmana següent, el 15 i el 16, el destinem al municipi de Cullera. Es fa un tas de vins que es fan en el Trull de Cullera amb 3 cellers. Terra Remota, Ugas de Batlle, que és de Cullera, i la Vinyeta. Crec que hi havia ja força gent apuntada també, si us ve de gust, encara queden places, no tardeu gaire, el dilluns ja truqueu a algun dels restaurants per poder-hi assistir. El de la barca ho dono expressa també perquè també s'omple molt ràpid, la capacitat màxima són 72 persones, i al marge del que és gaudir de les magnífiques vistes del Cap de Creus, és una visita guiada en la qual explicarà els secrets dels peixos i tota la geologia que conforma el que és el Parc Natural i el Cap de Creus. Després me'n fa 5 cèntims. Exacte. Aquí l'Antonio i l'Òscar, soci, van fent. Ara com està el tema, Antonio? Explica. No, això ja està
Està a punt de caramel, ja. Això està a punt de caramel, ja. Al final hem parlat amb l'Antonio que els camarats es quedaran aquí, no els baixarem. Els quedarem nosaltres. Suposo que esteu disposats a batre el rècord, no?, dels tastets? Avui venim tips ja. Ja ho sé, ja. Ja sé que hi ha molts d'aquí que estan fent empalmes d'actes. Passa seguit una Els que han pujat al pavelló avui ja han complert, No! Home, 2 actes en un dia, però potser... Ja teniu per tota la setmana, Avui heu de venir a córrer amb nosaltres després, tota la setmana. Em vas dir que havia de veure ja. Hi ha algú que vulgui fer alguna pregunta a l'Antonio? I a l'Òscar? Algú? Té alguna curiositat? No hi ha gaire secrets, Perquè arribant a casa... Que t'has de posar el micro. Aquests són saltejats, oli, una mica de sal, una mica de pebre, al gust, això, si vol pebre no li... Si no I aquest de l'aigua? Aquí no, allò bullit i just quan ha arrencat el bull, quan ha bullit tot he parat. Estan escorreguts i crec que seran bons ja, no ha de coure massa això.